desembre del 2003 es va crear la Universitat Catòlica de València Sant Vicente Màrtir, una institució de... auspiciada per l'Església Catòlica i en aquest curt espai de temps hem passat de ser una realitat que arribava als 2.000, poc més de 2.000 alumnes a arribar als 11.000, tot un èxit del qual té una directa responsabilitat el seu rector, que ho era en aquell moment i ho és també en l'actualitat. És José Alfredo Peris, al que donem les gràcies per haver-nos acompanyat. Peris, a mi m'agradaria començar preguntant-li quina és la, el, el, la raó, o quin és la, la... No sé, la raó de l'èxit on, on hi ha que buscar-la, la fórmula. Pues, moltes gràcies i moltes felicitats també per l'aniversari de del canal. Pues, l'èxit, la veritat és es que nosaltres mateixos estem a voltes un tant eh, sorpresos i reflexionant. Jo crec que és un fet que hem connectat en les necessitats de les famílies, jo crec que hem necessitat també una nova lectura que se fa de la universitat, que se li demana que siga eh, més educativa, més transmissora del coneixement amb molt de cuidado en les persones. I jo crec que hem fet una síntesi de titulacions que estan molt demanades per la societat perquè responen a perfils professionals molt mol clars. No? Jo crec que sumant tots aquests tot actius pues, se compren un poc dins de, de, digam, de del misteri de l'agraïment que tenim de, de la resposta que ha donat la, la societat valenciana, però pues, sí creixement d'alumnes verdaderament espectacular. Però 11.000 doncs, és una xifra més que... Sí, és una, una xifra pues, que quan es començaven, pues, no la, si ens l'hagueren dit, pues, a lo millor s'hagueren quedat així un tant sorpresos. Sí. És cert que vostès ja repleguen, d'alguna manera, l'experiència i, i el... I el i el fruit ja de lo que era l'escola d'infermeria i, i l'escola també de, de, magisteri, de magisteri i la, en infermeria. I la no? facultat d'estudis de empresarials. Jo crec que eh, les tres realitats mostraven que quan Eh, l'acció que des, eh, desenvolupàvem de eh, formativa i universitària pues, estava acreditada perquè per els xics i les xiques eixien ben preparats, eixien eh, trobant eh, ben pront el lloc de treball que estaven desitjant, eixien siguen persones de confiança, que havien aprofitat el temps de la seva preparació. Jo sempre parlo d'un taxista que un dia em portava a Godella, a lo que era entonces la escuela mare de Tània, això, que l'havia portat a la seva filla a la nostra escola perquè havia aprofitat el temps. En tres anys eh, havia fet una carrera molt bona, havia guanyat les oposicions i diguem que, que la inversió de diners que havia fet pues, l'havia eixit en compte. Pràcticament naix la, la universitat eh, Sant Vicent Martí, naix eh, quan els plans, nous plans educatius, eh, el Bolònia, que és i, la, la Universitat Catòlica és la primera que tindrà el, el grau, no? Quines sí. avantatges tenen i quines també dificultats han tingut que fer a front? Perquè hi ha molta gent que es queixa, no? Sí. Bolònia és un... Clar, el que passa és es que jo crec que eh, en la nostra metodologia eh, Bolònia ja estava un tant present abans de que se parlara de, de, de Bolònia. Per què? Perquè és una metodologia que posa l'alumne en el centre, que diguem que el que se fa es fa eh, és incorporar noves tecnologies, incorporar noves metodologies, demanar-li al professor que no sigui un busto parlant, sinó que tingui més habilitats a l'hora de, de transmetre el coneixement, i diguem que la cultura pedagògica que ens havia donat Magisteri s'estén a totes les altres titulacions. Per tant, eh, diguem que el que per altres eh, universitats potser es mirava com un problema, per a nosaltres era una gran oportunitat. No, no sou traumàtic, perquè no. altres sí que... altres universitats, a professorat també, parla també d'una necessitat, necessitat de readaptació, de que també és que sigui un professorat jove. No? Jo crec que el professorat que potser porta molts anys eh, en una metodologia, que a més l'ha donat un èxit i un, i un èxit comprovat, perquè la, la Universitat Espanyola és una universitat de qualitat, quan li parlen potser que ha de fer canvis per a eh, homologar-se a Europa, potser pues no, no el veu tan clar. Mentre que el nostre professorat estava molt vocacionat a dir pues, si n'hi ha que integrar noves tecnologies, noves procediments, si n'hi ha que fer més relacions amb la societat, més pràctiques, més interna internacionalització, tot això són punts que, en acabant, van a fer molt més ric el, el, projecte universitari. I jo crec que l'alumne també, quan li parles de Bolònia sí i, i no troba que n'hi ha molt més actius de los que a lo millor s'han tingut en la universitat en altres moments, pues doncs jo crec que acaba convençut de que és una cosa que mereix la pena. Jo, jo voldria preguntar-li, senyor Peris, per la és una universitat privada, és una universitat que els alumnes eh, costegen els seus estudis, però quins tipus d'ajudes hi ha per a aquells que no poden dispondre? Sí, ells perquè poden... potser això no sé si és tot el eh, suficientment conegut. Sí, nosaltres tenim una màxima que és que, es que ningú deixa d'estudiar de nosaltres per motius econòmics. I els nostres alumnes poden acudir a les beques de l'Estat, a les beques autonòmiques i, a més, tenint beques i ajudes pròpies. En l'últim exercici hem dedicat eh, dos milions d'euros a les beques i a les ajudes. Per tant, i ser rostre social que volíem que tinguera a la universitat, pues jo crec que se fa un esforç per a que sigui real. Lògicament, gràcies a que el que pot pagar paga, el que té dificultats pues, pot trobar beques, perquè no tenim ajudes de l'Estat. I és cara la seva universitat, senyor Peris? Jo crec que és de, de totes les universitats privades és pues, la que està en el perfil més assequible. Si aquí diguem que no... I a més en les possibilitats, com es deia, sí, sí, d'ajudes. De, sí.